Bon dia, què tal? Com estan? Benvinguts de nou a l'espai de tertúlia de Televisió del Ripollès i de Ràdio Ripoll. Avui és divendres 24 d'abril del 2026. Ens tornem a retrobar amb tots vostès per parlar de l'actualitat, encara amb una mica de ressaca de Sant Jordi. Avui amb la bona companyia de la Roser Capdevila. Roser, bon dia. Bon dia. Què tal? Bé. Sant Jordi? Ressaca. Ressaca, Que bonic és Sant Jordi. Bueno, no sé, els dels plataners i Barcelona, que ara ho comentàveu, no m'ha quedat clar si era al·lèrgia, si no ho era, en fi. Però és molt bonic. Deixa'm saludar el Jordi i després us faig el meu comentari. Jordi, bon dia. Bon dia. Diuen que un sant té 8 dies, jo ja vaig felicitar ahir, però ara ho faré públicament. Doncs moltes gràcies. Felicitats. Molta gent no sap que Sant Jordi és el sant dels Jordis. És veritat. Sant Jordi i no... I no et veuen i et diuen, hola Jordi, què tal? I no et diuen per molts anys. És el nostre sant. És com un nom fet que s'ha quedat així i hi ha gent que no processa que si ho desglosses és el sant d'algú. Sí, mira, però tens la sort que tens un nom conegut. Això sí. Patró de Catalunya. Sí. Jo ara pensava en el tema, perdoneu, és que ara tinc els plataners al cap i a mi quan se'm posa una cosa al cap, ara pensava en això dels plataners a Barcelona, que a més hi ha algun titular que també en parla i és el clar exemple de que quan passa una cosa a Barcelona és una cosa que ha passat a tot Catalunya. És igual que a vegades aquí al Ripollès tinguem al·lèrgies. No passa res. Si passa a Barcelona és titular de totes les notícies. Esteu d'acord? Home, jo que vaig anar d'enviat especial a Barcelona ahir, perquè sabia que em parlaria i dic, calla, vés-hi a veure què, de primera mà. Sí que era bastant escandalós el tema dels plàtans ahir a Passeig de Gràcia, però que només passés a Passeig de Gràcia, no, però vaja, ja sabem que hi ha un centre Dalí considerava que el centre del món era l'estació de Perpinyà, però diguéssim que Passeig de Gràcia i Gràcia en concret són el centre del món mediàtic del nostre país. Això és el que passa a aquest país, no hi ha altre. Anem a veure què ens deixa la premsa, fem el repàs ràpid, diari ara, doncs ens parla un altre dia d'esclatar, la festa més cívica i transversal torna a fer sortir al carrer milers de ciutadans amb nou rècord de venda de llibres. Per l'altra banda ja saben que a més de Sant Jordi hi havia l'M. Rajoy que estava declarant, perquè ara ja podem dir que era l'M. Rajoy. Rajoy nega les acusacions de Bárcenas i surt en defensa de Jorge Fernández Díaz. Docents i famílies contra la prova pilot de tenir Mossos a l'institut. I ens anem al Punt Avui, on ens parla d'aquest Sant Jordi, lluita pel català, la reivindicació de l'ús de la llengua catalana ha estat una constant en una diada que consolida les bones xifres de venda de llibres. El Punt Avui ja saben que té aquesta secció del dia d'ahir i la titulen així: Soy Mariano Rajoy. Rajoy fa de Rajoy als jutjats i ella demana drets i deures per als regularitzats. En Periódico doncs, ens parla del Sant Jordi, Trump que anuncia l'alto al foc entre Israel i el Líban que s'allargarà 3 setmanes, polèmica a les aules amb els professors que suposen el pla del govern que destina policies als instituts, Rajoy amb el judici de Kitchen dient que declara que l'operació per buscar els diners de Bárcenas va ser legal. També ens diu que Catalunya és la tercera comunitat on va créixer més la venda de pisos al febrer i els amants del futbol i de l'Lamine Yamal doncs ja saben que no tornarà a jugar aquesta temporada amb el Barça, però salva el Mundial. Ens anem a La Vanguardia, emocions, al·lèrgies i passió pel llibre. En el Sant Jordi, amb un Sant Jordi prodigiós, la part central de La Vanguardia, de la portada de La Vanguardia, Rajoy defensa Fernández Díaz i nega tota il·legalitat policial. L'expresident i Cospedal declaren com a testimonis i diuen que les acusacions de Bárcenas són falses i Trump que endureix el discurs i amenaça amb més atacs. Ens anem al País, Rajoy a la part central, el cas Kitchen, que Rajoy respalda a la seva cúpula d'Interior, l'operació va ser legal, Trump que accelera la purga dintre del Pentàgon en la meitat de la guerra de l'Iran, vaja, el que no pensa com ell el fa fora, i recolzament del sector immobiliari a la densificació dels barris. També ens parlen, per altra banda, a l'ABC, que el Regne Unit pagarà a França perquè no creuen immigrants, entre d'altres pel canal de la Mànega, i els pactes, que ja sabem que
És la notícia d'aquesta setmana, a Extremadura, a l'Aragó, els pactes amb Vox obligaran a Feijóo a fer reformes legals. Les firmes d'Extremadura i Aragó condicionen el futur acord nacional en immigració, fiscalitat, vivenda i seguretat. Tot això és el que avui tenim a les portades d'àmbit nacional i internacional. El Ripollès, que ahir el trobaven justament a la seva punt de venda habitual, doncs ja saben allò que Europa proposa, però no saben com estem en el món rural. Si no tenim connexió a internet i ens passa cada setmana en algun punt de la comarca, vaja, ni 112 vegades, doncs com volen que teletreballem? I a la segona part, no tothom pot teletreballar. Per l'altra banda, de Casa Abandonada, Centre d'Innovació, això a Can Davano, pobles que van tirant endavant propostes. A la part de cartes al director del Setmanari del Ripollès trobaran una extensa gamma de cartes al director parlant de l'afer del Partit Socialista de Catalunya a Ripoll, que també m'agradaria parlar-ne amb els nostres tertulians, i que a Rimamala han començat les obres valorades en 2 milions d'euros. Roser, no sé si comencem per Sant Jordi, per treure'ns l'espineta de Sant Jordi. Va. I acabarem a casa, Va. Ens han donat molts temes, avui hem de fer sessió doble. Sessió doble, va, allarguem-la. Exacte. Bueno, no sé què dirà-nos l'informatiu. Ja anirem a negociar. Negociarem, arribarem a un acord. Segur. Sempre, si dues persones parlen, es veu que s'arriba a un acord. Coses que passen. Si un perd i l'altre també. Sí. Això ho podríem aplicar-ho a la política. Ara us obro un altre meló. Ho podríem aplicar també a la política nacional i local. Roger, Sant Jordi. Sant Jordi, no. Sant Jordi. Comencem pel fàcil. Comencem pel fàcil. Sant Jordi, què ens ha deixat aquest Sant Jordi? Com sempre, trobo fantàstic. És una diada per celebrar i per sortir i per esternudar aquest any. Els que eren a Barcelona i els que no, jo crec que han anat molt bé. Continuo veient aquells titulars de el llibre més vengut, i mira, ahir casualment vaig veure, em sembla que era TV3, crec, el Premi de les Lletres, ara no recordo bé, i ell deia, no, sí, l'important és llegir aquestes llistes que es fan dels més venguts, i jo estic d'acord. Sí, perquè una cosa és vendre i l'altra llegir, eh? Clar. Jordi, Sant Jordi, per... Jo també, ahir vam comprar 4 llibres i ara la feina serà llegir-los, perquè eren molt macos d'agafar i tots són molt bonics. T'agafa aquell impuls, Els comences. Ara, un cop ja els tens, veus normalment mires la portada i ara ja mires per l'altra banda, no? El llom i la gruixutària que té el llom i és en plan, això són moltes pàgines i ja comences a intentar-los ubicar a quan els podràs llegir. Però no, clar, és una festa preciosa. Una festa preciosa. Deixar la festa preciosa, que és veritat que es venen molts llibres i intentem-los llegir tots. És allò de dir, no els tinguem a l'estanteria, que fan bonic, però també que ens culturitzen si llegim. Ahir hi havia el senyor Rajoy sentat en un jutjat. Però era en Rajoy, no? Sí, era ell. A l'Asturiano, al no sé què, al no sé què... Jo crec, l'altre dia parlava amb un amic, dic, ja sé perquè hem descobert que és en Rajoy. Perquè aquest país sempre posàvem els malnoms, no? Guifré el Pilós, el Borbó, dic, ja està, ara sí, l'Asturiano, el Barbas, dic, ja està. Per això s'ha lligat el nom M. Rajoy amb el... perquè si no, no ho entenc. No, està bé que ell ajudi la UCO, que és la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil, que tenia uns informes, uns papers de Bárcenas on dèiem a punt Rajoy, i pel que sigui no van lligar caps. És una cosa que és sorprenent, però després en altres investigacions, per exemple, en el procés, escolta, la UCO trobava inclús municipis que no existien, Sant Esteve del Roures, em sembla que es deia, era un d'aquests llocs que s'havien inventat municipis i ara és com... És aquesta sensació de potineig de la política, de que aquí hi ha hagut... Això està lligat amb la Kitchen, amb aquesta policia patriòtica... Al final, un cas aïllat és un cas aïllat, però quan n'hi ha 25 o comences a juntar-ho tot amb un partit, em sembla que per ara és l'únic que ha estat condemnat per tenir comptes amb ell o per corrupció, ara no me'n recordo quina condemna té. Corrupció. Doncs, Déu-n'hi-do, no? Vull dir que... Organització mafiosa. Ai, criminal, vull dir. Organització criminal. Perdó, que m'he equivocat de paraula. Però, i diguéssim, que és aquesta sensació de... Ha passat tot això i si ara tornessin a la Moncloa, com indiquen les enquestes, algú s'imagina alguna cosa diferent? Perquè la sensació és que el problema no és que passi, sinó el problema és que ens han enganxat.
no? És aquesta sensació de, hosti, tenim un problema perquè ens han vist. Hem estat tan vastos que el problema és que ens han enganxat, però no perquè qüestionem el modus operandi de fer política d'aquesta manera, cosa que és bastant greu. I a part que està a les dues bandes. Jo recordo fa uns anys, mira, estava muntant un espectacle còmic i vaig entrar a Wikipedia per veure la corrupció dels dos partits espanyols. A Wikipedia, o sigui, no estava buscant cap font i estaven per sobre dels 70 casos sumats, uns i altres. És endèmic, és orgànic, és el que dius. Entre un o entre l'altre saps, depèn, no? Qui estigui governant farà treure la corrupció de l'altre perquè al final, a més, les línies sembla que van així. És increïble que no hi hagi... O sigui, sí ens han enganxat però no hi ha una conseqüència legal. I com que no hi és, doncs ens continuen enganxant i no passa res. És aquella impotència que dius, sí, està molt bé, faig la broma, jo en el meu cas, de l'M. Rajoy perquè no surt, però la faig per impotència, perquè el normal seria que, escolta, el partit quedés com... O sigui, o el mateix partit fes net, o les institucions trobessin els mecanismes que hi fos perquè això fos... Però és que és endèmic, és orgànic, està dins de la forma... Jo no crec ni... O sigui, crec que de tot el món, si ara anem a revisar... O sigui, en Trump també, a l'altre també, és igual, sigui qui sigui, si és que... Com per exemple, amb això que deies tu ara, Roser, a Les Barcarès, que és un municipi de França on es fa un mercat de Nadal, que l'associem només per això, però aquest any hi va haver problemes perquè l'alcalde, diguéssim, allò és una mica Marbella, no? I és a l'altra banda de la frontera i em sembla que no pot ser, i va estar trontollant la fira perquè, pel que vaig llegir a la premsa, tenia una sèrie de entrades i sortides relacionats amb aquesta fira, amb qui entra, qui no entra, que eren molt... Estem parlant de França, que segurament ens imaginaríem com l'ideal, però realment el problema és aquest, perquè em sembla que hi va haver eleccions i poca cosa ha canviat a Les Barcarès, però conseqüències legals, però al final també com a ciutadans, qui castiga? És a dir, tot això mereix que ara aquest partit, que no sembla que hagi fet especialment autocrítica, és a dir, no van dir al senyor M. Rajoy quan era president del govern, quan hi va haver la moció de censura que va convertir el Pedro Sánchez a president, no hi va haver un... Mirin, senyors, els hi han pres el pèl. Quan hi havia el Pablo Casado, si us en recordeu, la solució era vendre la seu de Gènova, marxar de la seu del partit i... Pagat en diner negre tot. Dit en un jutjat, Sí, i anar a un altre lloc. Aquesta va ser la solució. No canviar el sistema, el procediment, no. Marxem d'una casa, no? És com una parella que ha tingut una crisi i en lloc d'arreglar la crisi anem a viure en una casa amb jardí, que no se soluciona res, però és que al final, en aquest cas, és que tampoc sembla que ningú hagi dit... Bueno, sí que el PP ara ha sortit Vox, que també tots sabem que aquests partits tan obsessionats amb les guinguetes el que volen no és que hi hagi menys guinguetes, sinó alimentar-se de les guinguetes, que és una cosa que dime de què presumes i te diré de què careces, no? Quan estàs tan obsessionat amb què fa TV3 o amb què fa no sé qui o no sé quantos, el que t'interessa és controlar a tu els mitjans de comunicació, no que els mitjans de comunicació siguin lliures. Per tant, encara que hagi sortit Vox, tampoc és una garantia de que tinguem més netedat. Hi va haver Ciutadans que en presumia i que alguna cosa es va fer quan el PP pactava, no? A Madrid, per exemple, sí que hi va haver una certa línia de transparència, però Ciutadans va servir pel que va servir i un cop van haver, qui els manegaven per darrere van haver fet la seva feina, doncs Ciutadans ja no existeix. Però al final tot això acaba sent un pinyolet que acaba decidint i que és igual, facis el que facis. És com... té un punt de tristor, no? De fet, sí, De que és igual. I aleshores és com, si no pagues preu, l'honestedat és una qüestió pràcticament d'índole personal. I que no la perdis, perquè si no sí que llavors se'n va tot a fer punyetes. O sigui, quan estàs en un moment que és un moment en un lloc tan corrupte, en una societat tan corrupta, el que queda és individualment no ser-ho, perquè per mi és l'única llavor que és capaç de dir en algun moment n'hi haurà prous perquè alguna cosa canviï. Quan? No en tinc ni idea, això per mi gairebé és ciència-ficció, però segur que si no és així, no és. Llavors... Parlàvem del judici de l'M. Rajoy, però què us semblen aquests pactes de Vox i del PP, que el Jordi en un moment donat l'ha mencionat? A l'Aragó demanen que el català no sigui català. Sí. Bueno, això ja ho deia
Jaume Fuster, no? Me'n recordo, no? Hi ha gent a qui li molesta que es parli, que es pensi en català, és la mateixa gent a qui li molesta que es parli, que es pensi. I han passat no sé quants anys i seguim amb aquest escenari. Però això rendeix, és a dir, hi ha un modus operandi que el fan servir el PP, Vox, però també el PSOE, no? Hem tingut el Rodríguez Ibarra a Extremadura en el seu moment, ara tenim l'Emiliano García Paje a Castella-La Manxa, que fotre canya als catalans, encara que la meitat de Castella-La Manxa visqui a Barcelona pràcticament, és igual. Això és rendible des del punt de vista polític, d'amenaçar, de tenir por que vingui un català i et parli català i tu no... És com els gremlins, pràcticament. Si ets català i et transformes o alguna cosa així. Si sents anglès, francès, alemany, no passa res, eh? Sí, exacte. Sí. Has de beure aigua, no?, a les 12 de la nit i... Poder és això, Poder hauríem de beure aigua a les 12 de la nit i a veure què passa. Precisament, recordo quan el procés i les vies catalanes i tot plegat, una de les coses que anava veient era que, o sigui, si la demanda era política des d'aquest país, que és volem ser independents bàsicament perquè l'administració estatal és un desastre cap aquí, el discurs anava sempre girat cap a la ciutadania espanyola, o sigui, mai es va aconseguir separar, no sé si l'empanada que porto per les migranyes, no sé si m'explico bé, però la demanda era molt política, era administrativa, era econòmica, també era identitària, però tot això es va basar en contra, o sigui, el famós a por ellos. Això és molt reaccionari, molt d'identitat, molt de sentiment. I això és el que continua funcionant. O sigui, sempre és el mateix. Sempre és sortir de la demanda política per anar contra directament a la persona, allò enganxat, i és molt fàcil. I Vox funciona així a nivell català, o amb el que, bueno, en el cas d'Aragó serà català, però bueno, sempre estem en resistència. Jo crec que quan ens arriba això en aquest país, clar que també és una visió molt personal, però el català està en perill, sí, però sí, sempre hem fet el mateix i sempre acabem... És un lloc que estranyament hi som còmodes, és a dir, en resistència i defensant. I a més és una política que, si ens ho tornem a mirar, torna a ser estrictament màrqueting, no? Perquè el tema és que ens surti un titular que és que ara Vox defensa la prioritat nacional, em sembla que en diuen, no? Sí, primer els de casa. Primer els de casa, que això... Mateixes paraules que el pare Le Pen. Sí, que anem donant amb aquest aspecte, però al final hi ha unes normatives, hi ha una llei de salut universal, o que diu que qualsevol persona ha de ser atesa, tingui papers, no tingui papers. Pot semblar bé, pot semblar malament, per mi és una qüestió estrictament d'humanitat. Ara, que això servirà perquè, és a dir, l'Hospital de Lleida rep molta gent de l'Aragó que venen a fer-se proves aquí perquè la salut aquí és més bona que la d'allà. D'això no se'n parla, no? Perquè no interessa. Però és a dir, estem pagant a tota aquesta gent que ara treballarà contra el català des de pagar amb diner públic a l'Aragó, però després, quan tingui un problema de salut, voldrà anar a l'Hospital de Lleida perquè li facin el tractament que toca, perquè la sanitat aquí, encara que sembli mentida, és millor que la que tenen a l'Aragó. És aquesta sensació de, però al final, de la gent de l'Aragó s'alimenta de titulars, no té una prioritat de les llistes d'espera, tant li fa que la sensació és aquesta, no? De fet, veient que un dels grans valors o el gran valor del PP és Isabel Díaz Ayuso, que ja sabem com gestiona la sanitat, i aquest tant li fot, perquè la qüestió és que quan hi havia la pandèmia volíem anar al bar a fer unes cerveses, no? És aquesta sensació que els pactes tampoc responen a cap qüestió de projecte polític. No, ara hem de pactar, jo he de fer veure que tu t'has posat una mica de genolls perquè no sigui dit que tenir l'electorat content, i on queda la política, no? Vull dir, escolta, estem governant una gent que ens han votat o no ens han votat i tenen una sèrie de necessitats. Doncs jo, des de la meva perspectiva, des de la meva talaia i la teva talaia, crec que ho hem de fer per aquí, però res del que es planteja. Ara la solució de l'habitatge és construir habitatges. Això ja vam fer-ho el 2006-2007. Construíem habitatges a punta pala. Què va passar? Que el mercat no els podia assumir. I què va passar? Que el sector va col·lapsar. I darrere seu l'economia. És la solució? No sé. A vegades la memòria és la solució. Sí, la memòria l'hauríem de fer servir. Deixeu-me anar cap a la comarca, perquè vull saber què em pensen, perquè si agafem la plana 11 del setmanari del Ripollès, no és un tema tancat, és que tampoc és un tema tancat, perquè a més arribarà al ple, haurem de saber si hi ha 2 regidors o no hi ha 2 regidors, arribarà dintre d'un any exactament a les eleccions municipals, haurem de saber si el Partit Socialista de Catalunya és capaç de formar una nova llista en el municipi de Ripoll,
I vull saber què en pensa de tot el que ha passat en el ple de l'Ajuntament de Ripoll, en el Partit Socialista de Catalunya, encapçalat pel senyor Enric Pérez i la senyora Anna Belén Avilés, doncs es van abstenir, tal com van dir ells, agafant les seves frases, per no crear un nou circ mediàtic. No crec que es pensessin que crearien més circ mediàtic, No volien un circ i n'han tingut una tres pistes. Ara, una tres pistes, a l'americano, que dic jo, Començo per la Roger, Roger, què en penses de tot el que ha passat? Doncs que és evident que hi ha una destrucció, o sigui, el famós cordó sanitari, que ja ni recordo quin any va entrar, o va sortir, per mi és el... No sé si és la part final, perquè ja callo, ja anava a dir, és la part final del desastre del cordó sanitari, doncs segurament no. Continua sent allò, per mi. És a dir, hi ha una confrontació entre el que és la política local i la política nacional, i a Ripoll s'està veient molt clar que ara mateix és la política nacional la que ha convertit el poble en una espècie de joguina, en una cosa estranyíssima, on importa un pepino, perdó, cogombra, m'és igual, importa molt poc què està passant a Ripoll a nivell local. I això per mi és un exemple. O sigui, estiguis a favor o estiguis en contra, entenc que el Partit Socialista, l'Enric i l'Anna, van decidir fer un vot local. És igual, acabaran sortint els pressupostos, intentem que no torni a passar el de l'any passat. I sí, ha sortit, o sigui que els hi ha sortit 3 vegades malament, o 4, és igual, però perquè és que no funciona la tàctica. No funcionava aquí, no funciona al Parlament. O sigui, si vols enfrontar-te a l'extrema dreta, o a l'extremíssima dreta, o a l'extrema esquerra, hi ha d'haver d'aquí, hi ha d'haver discerniment, hi ha d'haver capacitat de parlar, l'has de poder enfrontar davant del Parlament. El que no pots dir és no i ets feixista, perquè llavors passen coses com la de Vox. Doncs ens anem cap al nacionalisme, és a dir, defensem els de casa, és a dir, el que fa és simplificar els discursos, perquè a l'altra banda no tens ningú. I cada vegada ho veiem, o sigui, Ripoll es veu molt clar, han passat 1000 coses, o des del meu punt de vista, és a dir, hi ha hagut trencaments personals, o sigui, el primer va ser el de Junts amb la Manoli, i és que ha sigut per això dic que em sembla que és l'últim, però potser no ho és, ha anat que l'Esther em va posar en casa de dir, vés a saber, perquè és veritat, és que no ho sabem, no? Però ha anat destruint a poc a poc tota la part del que ha sigut oposició, però en part crec que és perquè no hi ha hagut, potser ja no era aquesta oposició, però no hi ha la voluntat fins i tot, en el cas des de Barcelona, de fer això que dic, és a dir, d'enfrontar-te directament. I és que és l'única manera, i és l'única manera d'agafar, o l'única manera quan tens un projecte polític que deies no n'hi ha, és que sembla que no n'hi ha. O sigui, qui té el projecte polític? Aliança Catalana, Vox, i dic entre cometes, qui sembla que ho té? Qualsevol que tingui sensació de caos, a qui anirà a votar? Si no té al cap una mica lloc. En algun lloc que donguis sensació d'estructura, fins i tot de cosa anterior, d'allò que, en tant de caos prefereixo algú conegut que algú que no sé què és. Si no es crea tota aquesta situació, és que a Ripoll som l'exemple claríssim del que no s'ha de fer i del que està suposant. Perquè, a més, o sigui, a nivell personal, jo crec que aquí hi ha un desgast terrible dels candidats, dels regidors. Hi ha un desgast molt bèstia que entenc que han de marxar tots, perquè això, entre cometes, no es pot aguantar tants anys seguits de dir d'aquesta impotència de faig i desfaig que sempre anirà tot malament. Jordi, què en penses? Clar, en primer lloc, jo crec que més enllà de les sigles, l'Enric i l'Anna Belén eren persones implicades, que tenien un projecte de poble, que escoltaven, que estaven implicades socialment, políticament, òbviament, culturalment, que feia temps, tenien una trajectòria i que crec que si deixem les sigles i agaféssim... De tots aquests regidors, qui creieu que hauria de fer govern? Jo crec que l'Enric i l'Anna Belén eren dues persones que els seus àmbits eren
se'm fa estrany parlar-ne en passat, però són gent completament vàlida i que podrien haver estat, si hem passat, gent extremadament vàlida, no? I per la seva implicació. I això ja diu, ja han fet més ells dos que el 50% del govern actual en implicació de moltes coses que no sabem ni d'on baixen ni d'on venen. Ara bé, per mi ells també cometen un error quan, després de que a Barcelona els amos s'enfadin, demanen disculpes per la posició. Tu has pres una decisió política que has argumentat per una sèrie de motius i, escolta'm, com un treballador pot dir, no, escolta'm, jo he pres una decisió per tal, i he arribat en aquest punt. El que no puc dir és, doncs hauries d'haver fet una altra cosa, però vull dir, jo t'argumento lògicament una decisió, pots no compartir-la, però aquesta decisió està raonada, està pensada, i qualsevol persona de Ripoll, que és per qui donen comptes els regidors de Ripoll i no pels senyors de Barcelona o de Camprodon, els regidors de Ripoll argumenten aquesta decisió d'una manera que tots els que som de Ripoll l'entenem perfectíssimament. Prou de xous. Igualment tindrà pressupostos. Doncs estalviem-nos un mes de que regidores d'amagat vagin a penjar pancartes de que són el poble. Deixem de fer l'inútil, no? Per tant, la lògica en la seva decisió hi és completament. El que no pots dir és demanar disculpes per una decisió que has defensat feia 12 hores. Perquè és que, per mi aquí hi ha un punt d'error, però és que no, és que estava bé. Jo per mi crec que marca molt, voler o sense voler, la submissió del Partit Nacional. O la submissió a l'estructura nacional. No només a vegades passa en partits, passa també en altres entitats. Però vull dir que hi ha aquesta tendència, o estem funcionant així, i això és dolent, això és molt dolent, perquè al final tu no vols autoritarisme, però resulta que des del que se suposa que és democràcia hi ha un punt que et domina i et diu cap allà, i passi el que passi, al lloc on vius hi hauria d'haver-hi llibertat. I sabem que els d'aquí que no hi estan. És a dir, els pactes, quants intents hi han hagut de fer mocions de censura o pactes? 2, compto el cap baix. Segur que n'hi ha hagut més. Un al començament del mandat municipal. Al mig, el segon. I el segon any és una moció de confiança que es provoca perquè l'alcaldessa diu, doncs faig una moció de confiança perquè no m'heu aprovat els pressupostos. La fórmula realment... I en aquell moment és uns, El que vinc a dir és que si no és uns són els altres, però aquí hi ha una gran submissió de la necessitat local cap a la política nacional. I xoca, finalment xoca. Però en aquell moment, com que també entenc que l'Enric tenia el cul llogat a la Generalitat amb perdó, però era un assessor de la Generalitat, aleshores quan et truquen de Barcelona el que fas és un sí senyor, però t'estàs esmenant a tu d'una manera que no té cap sentit. Has pres una decisió, és legítima, la gent del poble l'entén, si no t'agrada fes-me fora. Ho han acabat fent, però vull dir, al final és per què demanes perdó per una decisió? Quan tu demanes perdó per una decisió que acabes de prendre, és que la sensació és que no tenies criteri, d'alguna manera. Tu has aplicat un i tu pots semblar, doncs no, ara no li podem fer el joc a l'extrema dreta. Sabem també, aquesta situació que estem actualment, a data d'avui, que els vents són extremadament favorables, veurem què passarà a França a les properes presidencials, veiem com està als Estats Units, veiem quins pactes s'estan fent a autonomies espanyoles, veurem què passa a les properes eleccions. És a dir, hi ha un vent extremadament favorables a opinions d'extrema dreta, que el que ofereixen a la gent, i agafa una mica el que deies tu, Roser, és d'aquesta situació extremadament complexa que ens ha provocat la globalització, un capitalisme que és salvatge, que especula amb temes com l'habitatge, que després dificulten la vida, tot això que està passant. Hi ha una situació que és molt fàcil, que és dir, no, aquest Mohamed que va ser per aquí és el culpable de tot. I això és un raonament que és extremadament senzill i et dona una idea, però no és un projecte. I aquest Mohamed per què està aquí? No, perquè resulta que hi ha una sèrie d'empreses que necessiten mà d'obra extremadament barata i fa fora els treballadors d'aquí. Però t'enfades amb el Mohamed, però no amb el senyor que necessita aquest treballador. No és com, que fàcil. Però el raonament és molt senzill, és molt fàcil de comprar, és molt efectiu, però resulta que tampoc hi ha un contradiscurs que digui, no, escolta'm, el problema és molt complex i aquesta gent està aquí, però si a les escoles, jo que l'any passat em vaig voltar unes quantes per temes de feina, si no hi haguessin immigracions hi hauria escoles a la comarca que no hi serien. D'això també en podem parlar. Drets i deures, els que vulguem, només faltaria, però d'aquests temes també mereixen aquesta complexitat, però aquí no, aquí anem a titular. I els dos regidors socialistes, i torno al que érem, els va condemnar un titular de que l'extrema dreta aprova els comptes gràcies al PSC.
Sí, no, però vull dir que hem de ser capaços d'explicar les decisions més enllà d'un titular. El titular que sigui el que vulgui, però estava fonamentat i és un acarnissament que jo no sé si és perquè hi havia a Barcelona el cap de setmana següent aquella cimera de progressistes mundials i es tractava de que havien de fer molt soroll, que aquí no juga i havien de fer aquesta espècie de caps de turc, però és una reacció del partit exageradíssima. Finalment, per una banda hi ha la decisió local que tu has de defensar fins a la mort i per l'altra la dicotomia de que tu et deus a unes sigles de partit que tothom s'hi deu, fins i tot l'alcaldessa, el que passa que ella és la presidenta del seu partit. Jo crec que és l'únic que estem veient clar. És a dir, tothom es deu als partits que la seu està nacional i l'alcaldessa es deu al seu propi partit, que és ella mateixa ara mateix. I aquí és l'única gran diferència, entre cometes, de quan es pren una decisió. És que estem en un moment molt complex, molt caòtic. I les coses fins i tot... O sigui, aquest caos arriba a llocs tan petits com a Ripoll. Jo crec que soc un gran exemple del que està passant a nivell mundial i el que ha passat a nivell espanyol, tranquil·lament, i veurem com resolem això entre tots plegats, perquè no és fàcil, pel que dic i pel que dius, perquè no hi ha... El que ja no és ni contradiscurs, discurs nou. Perquè si no ens anem a contra, i llavors discurs nou, situació nova, discurs nou. És a dir, fins i tot la política d'entrar, què està fent? Trencant tot el dret internacional, segons el dia que ve, segons la lluna que va, i l'altre dia veia, no sé si era un meme o una vinyeta d'aquestes de, no sé, d'aquelles que deia l'estret d'Hormuz és, com és allò del gat, era l'estret de Schrödinger, perquè és obert o tancat segons qui el mira. Pensava, hòstia, que bo que és veritat, és boníssim, és boníssim. I és així, o sigui, s'està trencant i es grinxaran tot i dius, i allò em pot afectar aquí? Doncs sí. Sí, perquè al final és l'economia, els diners, farà que la política quedi extremitzada i polaritzada i pum, i no se sap com, l'Enric i l'Anna Belén, que els coneixem, salten de l'Ajuntament de Ripoll. I és així. I la resposta, si no es donen a nivell individual amb aquella congruència i a nivell local, doncs et quedes sotmès a les decisions del president de la Generalitat, que està sotmès a les decisions de no sé qui. I llavors l'altre sempre està decidint i acabes dient, bueno, i l'altre qui és? Una espècie de fantasma. I tot això està passant en aquest context que tenim, que és extremadament complex, com dius tu, però a Barcelona estan repetint els mateixos errors amb el cordó sanitari que s'han produït a Ripoll i s'estan produint perquè es pensen que els de poble som tots. I perquè els aparells polítics els importen 3 cogombres, pepinos, acordem la verdura que vulguem, el que passa a Ripoll i les necessitats de la gent de Ripoll. És ras i curt, així. Però s'estan repetint aquests errors. Aquí, quan es va imposar un cordó sanitari, va venir una sèrie de gent de la CUP que el que va dir és no, si hi ha una moció sobre l'ablació de clítoris s'ha de votar en contra perquè ho ha proposat l'extrema dreta i encara que tu estiguis en contra de l'ablació de clítoris no pots votar-li la moció. Home, doncs això és un cordó sanitari i veient el que està passant que baixi el cordó i m'ho expliqui. Però s'han pres una sèrie i qui sortís d'aquest cordó sanitari era un feixista. És a dir, no hi havia discussió. Sí, és que la cosa va anar així, Jordi, fa 7 anys això, abans de les eleccions municipals, no aquestes darreres, sinó les que anaven abans. Que ha passat en tot, O sigui, el tema feixista, que és la manera més fàcil de no generar un discurs i de no voler acceptar... És el discurs fàcil de l'altra banda. Home, clar. Si jo no estic d'acord amb tu, ets un feixista. I l'esperit crític, i, escolta, clar que no estaràs d'acord amb mi ni jo amb tu, però la gràcia és parlar-ne. La gràcia és arribar a un acord, no? La gràcia és exposar arguments. No pots dir, perquè a mi no m'interessa, ets feixista, però és que ha passat, si estaves en contra de la política, feixista, si estaves en discurs contrari o crític a la ciència, negacionista, i ja no sé quin més hi havia, ja no me'n recordo, quin poso, quin solo dir, si estaves en contra de tot, terraplanista. Exacte.
No, però va ser una anul·lació de la sigut- capacitat de clar, discurs, clar. basant-nos en teories d'un senyor de la Universitat de Roquefort o d'on tu vulguis, que teòricament funcionaven, però resulta que en el poble no han funcionat. I la gent que va fer això, no, tornem al principi, no han tomat cap error. El descens d'Aliança va ser pel que va baixar Junts. Home, sí, som els números ràpids, però, escolta'm, aquí em sembla que tots sabem que hi ha hagut gent, hi ha un vot de la CUP que, antics copaires, jo només amb gent que seguia Twitter que eren caps de llista de la CUP en segons quins municipis de la demarcació, sense donar més pistes, que ara estan fent la gara-gara al discurs d'Aliança. Això també està passant, eh? Vull dir que aquí Els extrems es toquen i es necessiten. És a dir, si tu Que ve d'un extrem cap a un altre extrem, si tu ens ho mirem així, però en realitat és així. Sí, és un cercle, el món és un cercle. Els Estats Units necessiten un enemic sempre. Els d'Europa necessiten un enemic... O sigui, sempre es necessita, si tu vols mantenir-te a un extrem, perquè si no estàs obligat a créixer. Si no, en els extrems et continues allà dient les 4 coses que dius i crearàs el que dius que no vols crear. O sigui, l'extrema dreta... Avui vaig... De punta a punta. De punta a punta. Extrema esquerra diu que no et vol autoritarisme, però és el que acaba creant. Extrema dreta ja t'ho diu directament i així ja no surts d'espans. Però aquest no és, això no és. Això no, és que no funciona de cap manera. I tens raó, des de Barcelona, però és que tots els que som d'aquí ho sabem i em sembla que ho hem tret amb una pancarta ja gairebé fent la part còmica, però és allò de dir, l'esteu cagant. O sigui, l'esteu cagant i molt gros, perquè ho sabem què passa. I com més va, jo ara no recordo ja el número que es deia l'Aliança ja fa uns mesos, em sembla que era 25, ara en deuen ser 37 i demà passat seran 42, perquè, bueno, no sé si arribem ja als 40, però clar, és que això, perquè no hi ha manera de canviar l'estratègia. Però a vegades amb unes enquestes que no són enquestes reals, eh? Algun dia també hem de parlar de que fer una enquesta... Que bé! Hi ha una metodologia... Sí. Que hi ha gent que s'hi dedica professionalment, eh? Posem-los en valor, també, eh? Convido la gent que ens veu i ens escolta que busquin per la web. Vull fer una enquesta amb aquest marge d'error. Una població de 10.000, amb un marge d'error del 5%, i et diran quantes enquestes s'haurien de fer a Ripoll. Curiosament, quan hi va haver aquesta època, gent que jo sentia que la van trucar era gent polítics, dones de polítics, parents de polítics, suposo que per intentar aconseguir, però una enquesta a Ripoll... No són 10 trucades. Crec que són 300. He vingut desarmat sense el mòbil, però podríem buscar-ho, o si no el proper dia ens encarreguem, però hi ha una ciència que diu això, és a dir, a partir de 100.000, perquè això me'n recordo, a partir d'una mostra de 100.000 sí que tens un límit, perquè es considera que, no ho sé defensar perquè no és la meva especialitat, però que a partir de 100.000 necessites menys enquestes perquè se suposa que ja té aquesta franja, però en llocs més petits, si vols una enquesta de veritat, implica el que implica. Per tant, que enquestes de Ripoll, que uns en tenen 7, d'altres 3, d'altres 0, tot és mentida. No s'ha fet cap enquesta, perquè val massa diners pel que val Ripoll. I qui s'ho vulgui creure, que s'ho cregui. I qui no, doncs que vagi creient, no? És allò de dir, perquè al final hi ha, com diu el Jordi, la ciència exacta. I aquí pengem, segons l'enquesta, quina enquesta? Sí, els mapes de Catalunya, que veus tots els municipis pintats. Ostres, han trucat a les lloses a gaire gent per pintar les lloses de blau de lila o del color dels unicorns? Perquè és que no és real, vull dir, no és ciència exacta potser, però, home, alguna cosa aproximada et poden dir les enquestes. I que tot i així es poden equivocar. I es poden equivocar. Perquè al final fins i tot hem vist gent que s'hi dedica professionalment només a fer enquestes, que quan ha arribat a unes eleccions i ha passat qualsevol cosa abans d'aquelles eleccions, doncs ha canviat tot, perquè a la gent... Ens movem. Ara canviem d'idees. No sé si de tan extrem a tal extrem, eh? O sigui, el fort és que el cercle es toqui. O no? Sí, està clar. Deixeu-me anar a la notícia divendres, eh? Deixeu-me anar cap a la notícia que sempre anem cap al passat. Avui volem visitar el 2004, perquè l'Ajuntament de Ripoll feia una visita a la part final de les obres del Centre Cívic de Ripoll. Potser s'han complert les expectatives, potser no. Anem a veure com anaven les obres.
El Centre Cívic de Ripoll ha entrat en l'última fase de la seva construcció. Aquesta fase consistirà en equipar tots els espais del mateix adequadament i arranjar l'exterior de l'edifici, tot i així encara no s'ha determinat amb exactitud quan s'acabaran definitivament les actuacions, encara que tot apunta a finals d'aquest any. Per comprovar l'estat actual de les obres, una representació de l'equip de govern de l'Ajuntament de Ripoll va visitar dijous a la tarda el que serà en un futur el centre cívic. Des de la Regidoria de Cultura es felicitaven pel bon curs de les obres i destacaven de tot el conjunt l'espai que estarà destinat al teatre. Estem a la sala d'actes, o sigui, a la sala de polivalent, que s'hi podran encabir teatre, música, diferents activitats, no? Conferències, i bé, és un espai molt adient, que està molt ben pensat, molt ben adaptat i que esperem que aviat en puguem gaudir tots els ripollesos i ripolleses. Per la seva banda, l'àrea consistorial dedicada als barris valorava positivament el sector de l'edifici situat a la primera planta, en el qual tindran cabuda diverses associacions i entitats de la capital del Ripollès. Aquesta altra zona d'edifici estarà més destinada, per una banda, a ser l'hotel d'entitats, i per altra banda doncs, també disposarem d'uns espais molt amplis i molt ben adequats per poder-hi fer tallers. No? Tindrem tot un seguit d'aules tallers que segur que anirà molt bé per afavorir la creativitat. Per últim, des de Benestar Social recalcaven que la intenció de la seva àrea és donar un ús social a aquest nou edifici. Bé, bàsicament les funcions que ha de complir un centre cívic, no? És a dir, un lloc on es pugui formar un teixit associatiu dels ripollesos i que tots els vilatans en puguem gaudir, sigui a nivell social, sigui a nivell cultural o sigui a nivell d'associacions. El Centre Cívic de Ripoll està, doncs, en la seva última fase d'execució i totes les previsions indiquen que entrarà en funcionament l'any que ve. Quan viatgem en el temps anem xerrant aquí sobre tot el que passa, la gent que surt, els anys que han passat, els que no han passat. Avui, per sort, no ens ha tocat a cap dels tres portir a la foto. petita pantalla. Que fa molt mal, de veritat, Home, 22 anys. 22 anys enrere, si érem tots uns Jo he fet un pam, El bo de tota aquesta notícia és que visitàvem una obra que ja estava a punt de posar-se en marxa i que de veritat que dona un servei a tot el barri de la carretera de Barcelona amb activitats com per exemple hi ha el de la carretera del doctor Robert. No, Passeig de Sant Joan. Sí, que és doctor Robert, em sembla que és gros. Sí? Ara m'has... Sí. Comença una mica més allà la carretera de Sant Joan, per això m'he quedat així esperada. Que donen tot un servei d'activitats a tota la gent, com a casals cívics, que funcionen i que els casals són necessaris. No? I ara que ens hem quedat sense la sala Graells es veu la necessitat de com s'està buidant el poble. Un casal, recordem, tancat per castigar a gent opositors polítics. Això va ser així. Van començar a buscar quina excusa els hi donem per no cedir la sala a l'antiga comissió de festes i portem amb la sala del Graells tancada 3 anys a punt de caure només perquè es va decidir fer la guitza a una sèrie de gent que ha decidit deixar d'organitzar coses perquè tenen instàncies presentades a l'Ajuntament d'un any que no se'ls ha decidit respondre. I això és la realitat de Ripoll avui en dia. Es dedica a penalitzar a la gent i sort ara en tenim d'aquest espai que ha servit de fer d'espècie de resistència a la gent que no combrega amb això, perquè ara l'Ajuntament és de part. No és de tots, és de part. Llocs on passen coses, que són tan necessaris. Els llocs on passen coses. Llocs de reunió. Com és la llei de... És que mentre parlaves això em venia al cap com es deia? L'època de Franco, quan no et deixaven reunir... No recordo bé. Sí, que estava limitada les reunions de la gent perquè allò circuli no hi ha Em sembla que no res a podien ser més de 3, Depèn. No és el cas, però... Si eren falangistes, sí, podien ser més. Bé, clar, com falten espais públics on tu fàcilment et pots trobar, doncs hi ha interessos per una banda, passen coses al poble, o sigui, a nivell de Ripoll vas veient que O sigui, hi ha pobles que van avançant i van fent les seves coses, ara amunt, ara això deia per de Can Davano, no? Cap aquí, cap allà, estaràs a favor, estaràs en contra, però hi ha moviment. Per exemple, al cas de Can Davano hi ha el casino, que està entomant, ho haig de dir, perquè vaig assistir a la reinauguració i era fantàstic veure saps? I aglutinava tothom. Tothom.
tothom vol dir tothom, els d'una banda i els de l'altra i els de més enllà. Però suposo que el del casino de Campdevànol, quan parla amb l'Ajuntament, té algú amb qui parlar i no ho ha de fer amb una moció, una instància, perdó, que el contesta al cap de 3 o 6 mesos. Aleshores, ves quina cosa que quan... Suposadament. Sí, quan l'Ajuntament resulta que està per la seva ciutadania, la ciutadania fa coses, també. Tornant a M. Rajoy, la gent hace coses. Doncs sí, resulta que quan l'Ajuntament atén a la ciutadania s'espavila, Qui ho anava a dir? Què ho anava a dir? Hem començat amb l'M. Rajoy i hem acabat amb una frase del Barbas. Sí, de l'Asturiano. De l'Asturiano. Gràcies a el Barbas em van dient que és el que els agrada més. El Barbas. Gràcies per acompanyar-nos, Jordi, gràcies per acompanyar-nos, Roger, que passeu un bon cap de setmana. Igualment. Nosaltres tornem dilluns. Adéu-siau.